Després de ser reconegut fa pocs dies entre els millors forns de pa de tot l'estat amb una estrella d'Ir, el forn La Fogaina de les Preses ha rebut més premis aquest cap de setmana. La seva parada de la Fira Orígens, inspirada en un autèntic forn de pa, va ser escollida com el millor stand del certamen. Volíem fer una petita reproducció del que és La Fogaina aquí a la Fira Orígens. Aleshores hem tingut la col·laboració d'en Martin Krug, que ha fet el disseny del que seria el taulell i la fusta orgànica. El forn presenc també va quedar segon al primer concurs de coques de forner de Catalunya, una de les novetats que presentava la Fira d'enguany. La primera posició va ser per al forn de Can Pujals de Sant Boi del Lluçanès. I un altre, Garrotxí, la Torna de Tortellà, va quedar tercer. També va recollir premi en la seva primera participació a la Fira Orígens va ser l'empresa Molí d'Oli Mas Montseny de Tarragona. El seu oli mare va ser escollit millor producte. El gelat de formatge cofat d'ovella de la Xiquella de la Vall d'en Bas va mereixer un accèssit.